missatge de pau. Un gran abraç a tots els xiquets i xiquetes de tot el món. I vos agraïm l'acollida que doneu a persones que, com nosaltres, venim de llocs tan llunyans i diferents. Bon ànim per tots i totes. Fins l'any vinent. Visca València! Moltíssimes gràcies! Missatge de pau.